Dos. Per mi el voluntariat és una manera d'aprofitar el meu temps lliure, d'aprofitar el temps que tinc a la meva vida per al bé comú. Moltíssimes coses. Per començar, tractar amb nens de característiques molt diferents i persones amb característiques molt diferents. I de fet, jo crec que he pres més coses jo d'ells que no ells de nosaltres. Home, doncs realment aquí a la PA el que he aconseguit és connectar realment amb el tu a tu, no? Amb la gent, aquesta part, aquesta dimensió personal que està totalment perduda en els mitjans de comunicació. Realment aquí pots veure la realitat social de les persones que estan vivint aquest procés que queda tan llunyà a les notícies. He après sobretot a mirar les coses des d'un altre punt de vista. Jo quan vaig començar a fer aquest voluntariat tenia una visió, la veritat, molt tancada, per exemple, el tema de les drogues. I crec que a partir de tots els tallers als quals he participat i de les formacions que m'han fet i també de les activitats que he dissenyat per fer aquí a les campanyes que duem a terme, doncs la veritat, com que m'he obert a altres punts de vista que potser jo no contemplava o ni tan sols sabia que existien, i crec que això és molt enriquidor. Més que res, conèixer gent, aprofitar una mica el campus i aprendre tot el que puguis aprendre. Trencar amb els prejudicis, poder apropar aquests tipus de col·lectius més vulnerables a la societat, igualar-los i sobretot oferir noves oportunitats a aquest tipus de persones. Es hacer a la gente consciente de que lo que vive normalmente es un afortunado por vivirlo, pero que hay gente que no tiene esa suerte. Y al igual que me conmueve a mí, yo soy portavoz de ello, a mi entorno más cercano, entonces es como un virus, de alguna manera, que se propaga y que anima conciencias, ¿no? Hace que la gente tome conciencia y tome partido de cosas que de no verlo, de no recibir esa información de alguien que sí que lo ha visto en primera persona, no llegaría a saber. Un dels avantatges del voluntariat és que a vegades pots posar en pràctica els coneixements apresos a la carrera, com per exemple, si ets estudiant d'educació i estàs fent el voluntariat de croma d'aquí a la Fundació Autònoma Solidària, doncs pots aplicar tot el que estàs aprenent a les aules, a més de donar un servei a la societat i enriquir-te com a persona.